la preocupació que tenim avui per avui. Les dades no són bones, no són bones, i per aquest motiu, passat a principis de setmana, abans de que se resolgués a nivell de govern de la Generalitat, no? A l'espera de que el tribunal avalés la petició del govern de la Generalitat, nosaltres com a govern de Deltebre ja ens vam adelantar i tots els actes que teníem programats fins al 31 de juliol ja es va prendre la decisió d'anul·lar-ho, no? Per evitar sobretot aquesta interacció entre persones que ara, seguint els consells i les mesures sanitàries, és el que toca, no?